Benvingudes i benvinguts al nou Museu d'Antropologia de la Vida Animal. Les audioguies els faran la visita més confortable i els guiaran en tot moment a través d'una experiència satisfactòria. La nostra visita guiada comença al final de l'era anomenada Història, que precedeix la posthistòria o era del present continu.